ser tan gran que aquesta església de la Sagrada Família no hi cabem tots els que hi voldríem estar. Us, que seieu a la dreta del Pare, intercedit per Déu pels segles dels segles. La noia tindrà un fill i li posarà Emmanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres. Paraula de Déu. A todos los de Roma, a quienes Dios ama y ha llamado a formar parte de los santos, os deseo la gracia y la paz de Dios, nuestro Padre y del Señor Jesucristo. Palabra de Dios. El seu espòs, que era un home bo, no volent fer-ho saber públicament, es proposava de desfer en secret l'acord matrimonial. En goig hem viscut la visita del nostre estimat Sant Pare Benet XVI a la nostra església de Barcelona i al nostre país, manifestant-nos el seu afecte i venim també a demanar per la institució preuada del matrimoni i de la família i pel valor fonamental de la vida humana. Desitjo expressar en nom de tota l'Església de Barcelona la nostra gratitud al Sant Pare per haver-nos honrat amb la seva visita, valorant la nostra història religiosa i cultural. Aquesta basílica ha de contribuir a l'evangelització de molts visitants que cerquen Déu. Estem realitzant el que el Papa ens ha dit que és el gran treball, que consisteix a mostrar a tots que Déu és Déu de pau i no de violència. Aquesta pregària ens preparem també per la comunió. Diguem junts.